Doncs estem a la Vall Fosca, a la capçalera de la Vall del Flamisell. És una zona de gran alçada, tenim un pic que és el pic de Peguera de més de 2.900 i pico metres, gairebé 3.000, i una zona lacustre molt important. Al sud del Parc Nacional d'Aigües Tortes tenim més de 30 llacs d'origen glacial, més de 50 hectòmetres d'aigua emmagatzemats aquí dalt i grans desnivells. Això fa més d'un segle. Els enginyers ja se'n van adonar que aquesta combinació d'aigua i grans desnivells tenia un potencial hidroelèctric molt important i per això es va fer la primera gran central hidroelèctrica de l'Estat aquí, a la Vall de Cabdella. En qüestió de 20 anys van fer 4 centrals hidroelèctriques perquè a més havien fet una auxiliar, que encara funciona avui en dia, per construir tot això i als anys 80, quan ja estava molt definit el sistema elèctric de l'Estat, amb centrals nuclears, centrals tèrmiques i de cicle combinat, van decidir que aquesta zona encara era interessant per regular el mercat elèctric i van fer una gran central hidroelèctrica reversible, que és la central d'Estangent-Tossallende, que està aquí darrere, que és la central hidroelèctrica més potent de l'Estat. Fa més de 100 anys, la llei d'aigües que hi havia no preveia aquests aprofitaments hidroelèctrics. Llavors, qualsevol empresa que volgués aprofitar aigua del riu rebia concessions sense cap tipus de compensació a l'Estat ni a les administracions i a més les rebia a perpetuïtat. No? Per això grans inversors suïssos, francesos, belgues i canadencs van invertir capitals aquí perquè era un recurs il·limitat i gratuït. Van desenvolupar una indústria hidroelèctrica molt important i de seguida l'Estat se'n va adonar que havia fet una mala jugada i va derogar aquestes concessions a perpetuïtat i va establir un període màxim de 75 anys d'explotació i al finalitzar aquestes infraestructures havien de tornar a control públic. Els deixem explotar l'aigua i els rius durant 75 anys i després recuperem les centrals. Després han vist que això no és així. De fet, la central de Cabdella, la seva concessió hauria d'haver caducat del 1986 perquè són 75 anys després de la seva concessió. L'empresa que la va crear l'ha estat explotant durant ara més de 100 anys, obtenint beneficis estratosfèrics des d'aleshores, amb molt poc manteniment i molt poc personal, i està generant diners dia a dia, ara mateix està generant diners, amb un recurs públic, amb una concessió caducada des de l'any 86, des del 1986. Hi ha un frau a dins del registre d'aigües, emparat per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. I les centrals hidroelèctriques, molt contentes, segueixen explotant i gaudint d'aquests beneficis. És cert que a Catalunya això ho hem començat a denunciar des de la Vall Fosca, que és on han caducat primer les concessions. I a l'Aragó, tot i que les centrals són més noves, tot i que la primera central que havia de revertir era el 2013 i no el 1986, a l'Aragó han estat més a sobre d'això i tenen una associació de municipis que estan estudiant el tema, hi ha ajuntaments que estan demandant aquest tema des de fa molt temps, ho han portat al Tribunal Suprem, a l'Audiència Nacional i han estat molt més proactius que a Catalunya. Pues aquí es que sí que había un anuncio, una proclama del Boletín del Estado del año 1920 o algo así, en el que se especificaba claramente la concesión, para cuánto tiempo era, qué caudal y todo esto, ¿no? Entonces, tenía que haber caducado sobre el 2007, no fue así, y la propia Confederación inició un expediente de reversión al Estado. Bueno, tiene unas complicaciones jurídicas complicadas porque para hacer un expediente de reversión tienes que hacerlo en un año y medio. Aquí ha tenido que hacer ese proceso dos veces. Por supuesto, ha sido recurrido por las entidades que tenían la concesión, porque a ellos les interesa mantener la concesión. Y todavía estamos en este procedimiento judicial y administrativo, el que todavía, aunque oficialmente ha revertido al Estado, todavía lo sigue explotando la central, la empresa que tenía la concesión. Estas centrales generan mucho dinero a un coste de producción casi cero, entonces estamos hablando pues de que es mantener un negocio fabuloso y por supuesto pues tienen en plantilla
buenos abogados, lo recurren todo. Yo creo que tienen controlados indirectamente a los partidos políticos. En fin, yo creo que eso es opinable, ¿no? Pero por un lado está la desidia administrativa y política y por otro lado la potencia de las eléctricas. Claro, cuando te afecta el recibo de la luz y ves lo que estás pagando, pues al final se genera una opinión en el sentido de que hay que mirar de aprovechar la energía para rebajar ese precio por diferentes razones. Tenemos un problema de pobreza energética también, ¿no? Es decir, realmente hay gente que pasa frío en sus casas, tiene que decidir si me caliento o cómo. Y tenemos un tema que ahora está muy de moda y tal, que es la despoblación. Aquí hay 2 habitantes por kilómetro cuadrado. Es decir, no se vayan ni a Laponia ni al Sahara, que hay más. Entonces, da un poco la sensación desde los sitios donde se produce la materia prima que va fundamentalmente a las ciudades, de decir, a ver, no queremos que nos hagan políticas muy raras de despoblación y que nos bajen el IRPF por estar empadronado en un sitio no sé qué, es decir, páguenos un poco por lo que extraen de aquí. Les quatre centrals que es van construir a principis de segle XX al nostre municipi generen de beneficis 6 milions d'euros anuals per a les empreses hidroelèctriques i fa més de 100 anys que les estan explotant sense repercutir res ni a l'administració pública estatal ni local. Endesa està traient del nostre municipi gran quantitat de diners, milions d'euros anuals, molts milions d'euros anuals, i en canvi l'únic que deixa al municipi són uns diners que són com les altres empreses, han de pagar IAES i IBIS per ocupació de terrenys. Vull dir, és vergonyós que el control de l'aigua, dels rius, de tothom, l'aigua que és un recurs públic, el control en unes empreses que treuen molta quantitat de diners de municipis rurals on no inverteixen res ni fan res per a la gent del municipi. Al contrari, els coaccionen i els hi fiquen impediments i intenten perjudicar els convenis que es van aconseguir gairebé fa 100 anys. Heu vist la mini, l'aigua que sortia per la mini, no? Sí, sí, sí. Que la mini és un tubo així.